Molt bé, el projecte és habilitar l'espai on va la rentadora. D'acord? La rentadora que tenia jo abans anava en aquest espai, d'aquí, i el desaigua estava doncs a terra, d'acord? Que hi ha el desaigua al tub pròpiament, i és un forat de terra. El problema és que la nova rentadora, el desaigua, no pot anar directament a terra, ha d'estar en una alçada entre 70 centímetres i 1 metre. Per tant, de moment he hagut de fer aquest invent, que és posar el tub, doncs que vagi aquí al safareig, però evidentment això així no pot quedar. Per tant, el que faré és habilitar l'espai pròpiament de la rentadora per poder posar aquesta rentadora, la rentadora nova. Aquesta és la zona on va la rentadora, d'acord? Aquí forat d'allà, allà hi ha el tub de desaigua, i és on anava el tub de la rentadora antiga. Per tant, i aquí hi ha la base, la terra, que com es pot veure està, doncs, no està recta. Per tant, la idea és posar un tub allà per agafar l'alçada, per poder posar el desaigua de la rentadora en aquests entre 70 centímetres i 1 metre, i doncs ja posats, aprofitar i habilitar això millor, d'acord? Perquè la rentadora es senti millor en aquesta zona. Tinc aquest tub que vaig treure d'un contenidor de runa d'una obra. Tinc aquestes dues fustes que seran la base sobre la qual clavaré unes altres fustes per crear la tarima on anirà la rentadora. Tinc unes fustes dolentes, algunes estan tortes, altres esquerdades. Les serraré a uns 65 centímetres. Poso les dues fustes de base i miro que estiguin a nivell. Presento les fustes de la tarima per decidir la seva ubicació final. I ara les clavo. He agafat un dels trossos que m'ha sobrat en serrar les fustes i l'utilitzaré per acabar la tarima. Tinc aquestes restes de fustes que valen poc, amb les quals faré una estructura per evitar que el tub es mogui. Serraré unes a la mida del diàmetre del tub i unes altres al diàmetre del tub més el gruix de les fustes. Clavo l'estructura que he creat a la tarima. Col·loco la tarima en la seva posició final.
Com es pot veure, el tub es pot posar i treure. Així queda de tal manera que no cau, però si l'he de treure per qualsevol motiu, ho puc fer. Tinc aquesta catifa antivibracions i la col·locaré. Li hauré de fer alguns talls perquè encaixi bé. Molt bé, doncs ja tinc la rentadora col·locada al seu lloc, damunt de la plataforma, aquí amb el tub on hi ha pal d'aigua. I ara he posat els productes tal qual els tenia jo amb la rentadora d'abans. I ara el següent pas serà fer una estructura per poder posar tots aquests productes i no tenir-los aquí pel terra. Amb aquestes fustes construiré una lleixa per col·locar els productes. Doncs, lleixa col·locada i acabada, amb tots els productes posats i així el terra queda alliberat. He posat també els draps i he aprofitat també per posar el sobre amb les instruccions de la rentadora. I així queda acabat la plataforma per la rentadora, amb el tub pel desaigua i la lleixa on posar tots els productes. Doncs apa, projecte acabat.